Derrota del Club Esportiu Mataró i torna a caure a l'última posició de la primera catalana. 2-0 al camp del líder, que posa encara més complicada la permanència. Situació delicada pels de Mario López, que només compten en 9 jornades per donar-li la volta a la situació. 27 punts en joc per sortir de la zona vermella, que ara per ara queda 8. El Manlleu no ha mostrat la versió del líder destacat, però li ha servit per superar l'altre extrem de la classificació. Els gols han arribat tots al segon temps. Passada l'hora de partit, centrada al segon pal, Jordi Costa ha superat la marca del jugador-entrenador Mario López i Toni Rossell ha marcat a plaer. El mateix assistent, Costa, ha fet la sentència pocs minuts abans, un altre cop a pilota parada, i ha consumat una victòria de líder que es posa a 10 de l'Argentona, el seu màxim perseguidor. La preocupació al centenari cada cop va més. Es compliran 2 mesos de l'última victòria del Mataró i ja en fa 5 de la penúltima. Per davant, més partits contra rivals de part alta que no pas rivals directe. Però està clar que l'esperança es mantindrà viva fins que les matemàtiques diguen que el Mataró baixa o fins que el miracle sigui realitat.